Endavant, Estudis Centrals. Faltes personals del Futbol Club Barcelona amb 43 segons. La primera del Dinorris als 10 segons i ara aquesta primera de Xavier Crespo. Seran dos llançaments de tir lliure. El nord-americà Ken Barlow, tercera temporada a les files del Maccabi, ha compartit el primer llançament. Barlow és el primer punt del partit. Anota també el segon tir lliure Barlow. 2-0 guanya el Maccabi després dels dos punts de tir lliure de Barlow. Ja la pilota solo fava el cap a Crespo. Una altra vegada. Ara Juan Antonio Zanetti Fania se'n va molt bé de Barlow. Ha forçat la falta personal. No ha valgut el bàsquet d'Epi, però sí que hi ha hagut falta personal d'aquest Barlow. Precisament aquest home, el número 15 del Maccabi de Tel Aviv, el que ha comès la primera falta personal del seu equip. Encara no s'ha complert el primer minut de joc. 53 segons. I guanya l'equip del Maccabi per 4-0. Norris cap a Solofava, el que se la juga a 3. Triple, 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 triple! Triple de Solofava, el que ha notat el primer bàsquet del Barcelona des de més enllà de la línia del 6-25. 3-2, guanya el Barça. Amb pilota per Magui, llançament exterior a la cantonada. No controla, però el rebot del Barça. Dipping cap a Jamshi, se'n va d'Epi, llançament de Jamshi. Bàsquet de Donald Jamshi. 4-3, es torna a avançar el marcador, el Maccabi de Tel Aviv. Solofàbal. Per Audi Norris, llançament exterior de Norris, bàsquet d'Atomic Dog Norris. Avantatge del Barça d'un punt, 5-4, quan som a punt d'arribar al minut 2 de la primera meitat. Jamshi cap a Mercer, mitja volta a Mercer, bàsquet de Lavo Mercer. Una perfecta mitja volta de Mercer. 6-5, un punt amunt al Maccabi, al marcador, Solofàbal amb la pilota. La defensa de Lippin. És Crespo. Epi està allà bé dins de la zona, ha rebut el tap de Mercer, ha recuperat Crespo cap a Epi. Audi Norris al pal baix, entrada a ganxo de Norris al ferro, treu el rebot cap a Solofàbal, Audi Norris. Una altra possessió de pilota pel Barcelona. És Crespo. Sobre Solofàbal, una defensa de 2 contra 1 del Maccabi sobre Audi Norris, ha significat la primera falta personal de Kevin Magui. I la segona falta personal del Maccabi, aquí la tenim repetida, en aquest duel impressionant entre Kevin Magui i Audi Norris. Ja en viu Ferran, treu cap a Epi. Defensat per Barlow, llançament d'Epi al ferro. Ferran lluitant pel rebot, molt bé Crespo. Ha evitat Solofàbal al camp enrere. Atenció a aquesta assignació de defensa del Maccabi. Barlow s'encarrega d'Epi, mentre que Jamshi ho fa de Crespo. Llançament de Crespo, molt de fiat. Epi lluitava per evitar el fora davant de la pilota, ja ha sortit. Traurà l'equip del Maccabi. Barlow cap a Lippin. Guanya el Maccabi 5-6. Quants han jugat? 3 minuts i 4 segons. Mercer, rebot per Crespo. Cap a Solofava, la veiem si el Barça pot sorprendre per velocitat del Maccabi. És Epi. Vegin com s'encarrega de la seva vigilància Ken Barlow. Epi cap a Audi Norris, treu cap a Ferran, llançament exterior de Ferran, el ferro i rebot per Magui. Lippin cap a Jamshi, ja ha fallat 2 llançaments Ferran. Jamshi, rebot per Epi, moltes errades per part dels dos equips, es manté la diferència d'un punt favorable al Maccabi. Ferran sota cistella, se'n va de Mercer i ara sí, Ferran anota el seu primer bàsquet. El primer bàsquet després de 3 intents, 2 bàsquets del Futbol Club Barcelona, però de 8 intents. 7-6, guanya d'un punt el Barça quan som a punt d'arribar al minut 4 de la primera part. En directe a TV3 des de Tel Aviv, partit de Copa d'Europa Barça-Maccabi. Rebot per Norris cap a Solofàbal. El Barça va buscar jugar més velocitat. Llàstima, ha perdut el control de la pilota, fent doble Solofàbal. Lippin votant amb l'esquerra cap a Mercer. Entrada i bàsquet de Mercer. La segona cistella d'aquest home, de Lavon Mercer, un home que sembla una mica matusser,
però que té un bon moviment sota el cèrcol. Guanya el Maccabi 7-8. Audi Norris està fora de la zona. Segon bàsquet de Norris en llançament exterior. Dos bàsquets de 3 intents per Audi Norris, tots des de força lluny, des de 4 o 5 metres. Torna a avançar-se el Barça al marcador 9-8. Jamsi cap a Barlow. Vegin com quan Barlow ataca el seu defensor és Crespo. Ha fet passes Ken Barlow. Crespo que substitueix avui Andrés Quimera de l'esgrat jugador blaugrana. Bon contraatac del Barça i bàsquet d'Epi. Aquesta ha de ser una de les armes del Barcelona. La velocitat davant d'un equip més alt com és el Maccabi de Tel Aviv. Avantatge de 3 punts pel Barça al marcador. 11-8. Quan hem arribat ja al minut 5 de la primera meitat. Werther se la juga des de fora. El ferro, el rebot per Nabo. Werther i bàsquet del pivot del Maccabi. La tercera cistella de Werther. Després de recuperar un rebot en atac. 11-10, encara guanya el Barça d'un punt. Ferran, mitja volta de Ferran. Molt bé, nen. Bàsquet de Ferran, la segona cistella de Ferran. 13-10, 3 amunt el Barça. Cada moment està controlant bé la situació en aquests primers minuts de partit. Werther des del coll de l'ampolla, se'n va de Ferran i la deixa. 4 bàsquets Werther, de moment està fent l'home més perillós pel Barcelona, l'Avo Werther. L'haurà de lligar més en curt en defensa Ferran. 13-12 al marcador, se lo fava el cap a Norris. Crespo Parepi. Llançament sobre tauler d'Epi, el rebot, el recupera, lluitant molt bé Epi. Que deixa perfecta l'assistència cap a Ferran, es baixava a Ferran i bàsquet. Així que el fer-ho, 6 punts Ferran amb una sèrie de 3 de 5, però ha aconseguit encistellar els últims 3 llançaments que ha fet. 15-12, torna a avançar-se a 3 punts del Barça al marcador. Quan falten 13 minuts i mig, entrada de l'Ipini bàsquet del Maccabi. Els dos primers punts del base Lippin posa el marcador 15-14. Norris sota cistella lluitant amb Magui. Bàsquet de Norris que perfectament ha guanyat la posició. El tercer bàsquet de Norris. El Barça del moment està jugant bé dins de la zona. Entre Norris i Ferran han anotat 12 dels 17 punts de l'equip blaugrana. És Lippin sobre Jamsi. Magui. Bona ajuda defensiva d'Epi. Lippin de 3 i triple. La clavada Lippin de 3. Empat a 17. Després del triple del base Lippin. Falten 12 minuts 44 segons. Maccabi ha igualat el partit. Mala passada de Norris sobre Ferran. Lippin sobre Barlow. Una altra vegada Lippin marcant amb el puny dret. El sistema ofensiu. I hi ha falta personal. Atenció. De Barlow. Perdó. Ha marcat el número 15, efectivament. Ha de ser Barlow. Barlow. És la segona falta personal de Barlow. Que en un bloqueig ha fet un bloqueig antirreglamentari i ha fet que comença a ser la segona falta personal. Es prepara un canvi a la banqueta del Barcelona. Sortirà Wood.
A causa d'una vaga a la televisió d'Israel, hem de comentar de moment el partit des dels nostres estudis. De moment el resultat és d'empat a 21. El Barcelona està fent un bon partit, sobretot en l'aspecte defensiu. Està marcant molt bé els jugadors clau del Maccabi, jugadors que fins ara no han pogut rendir al seu nivell habitual. A pesar que hi ha un jugador, Mercer, que amb 8 punts és el màxim assistidor de contraatac del Barcelona, càrrec de Solozabal, falta personal de Lippin, que molt esportivament ha aixecat el braç. És la cinquena falta personal que fa l'equip del Maccabi. Veiem l'acció repetida i la clara falta personal del base de l'equip del Maccabi. Aldi Norris ha sortit molt bé en aquesta jugada, no ha aconseguit cistella, però ha carregat amb una altra falta personal el campió d'Israel, que en aquests primers minuts està passant per algunes dificultats quan el Barcelona està atacant, sobretot en els contraatacs. Hi haurà llançaments de tirs lliures. Veiem ara Aito García Reneses conversant amb Ferran Martínez, el jove pivot barcelonista, que ha aconseguit fins ara 6 punts. Ha transformat Aldi Norris el primer tir lliure. Hem vist Xavi Crespo aplaudint Aldi Norris. Crespo, que va tenir una gran actuació en el partit contra el Real Madrid. Segon tir lliure que també transforma Aldi Norris, que amb 10 punts és el màxim encistellador del Barcelona fins ara, 21-23. S'ha produït la substitució d'Aldi Norris. Ha tornat a la pista Ferran Martínez, que ja havia sortit en l'equip inicial. Nacho Solozabal marcant Lippin. Ara llançament des de fora de la línia de 6-25. I el rebot ha estat per Barlow, ha hagut cistella i, a més, un tir addicional per el jugador del Maccabi. Perdó, ha estat Magui, ha estat els dos primers punts de Magui. La falta personal ha estat de Wood, que havia sortit a la pista fa breus instants. També una falta personal molt clara. I aquest jugador, Magui, molt conegut per els aficionats espanyols quan va jugar en el CAI de Saragossa, té un tir lliure addicional. Tir lliure que també transforma. 3 punts per Magui, 24-23. Nacho Solozabal, que ha sortit en el 5 inicial i està dirigint el joc del Barcelona. Ara marcatge individual per part del Maccabi. Ha perdut aquesta pilota Xavi Crespo. No s'ha entès els jugadors del Barcelona, 23-25. Queden 9 minuts i 46 segons per al final de la primera part. Estem veient una lluita molt forta sota la cistella del Barcelona. Aquest rebot que ha recuperat Ferran Martínez sobre Wood. Crespo, contraatac ràpid. Epi des de fora de línies del 6-25, triple per Epi. Epi, que molt marcat, de moment no està aconseguint els punts que són habituals en ell. 25-26. Les diferències sempre són mínimes. De tota manera, és el Futbol Club Barcelona el que està portant la iniciativa en aquests primers minuts. Ara s'ha tornat a capgirar el marcador després d'aquesta cistella de Magui. Magui, que no havia estat gens afortunat en els primers minuts, ara ha aconseguit dues cistelles consecutives. Nacho Solozabal, Epi, torna a provar Epi des de fora de línia 6-25. En aquesta oportunitat no ha entrat la pilota, ha recuperat Lippin. Contraatac ràpid del Maccabi en aquesta oportunitat. Llançament des de fora de la línia 6-25 de el jugador número 12, concretament de Xamxi, que no havia sortit a l'equip inicial, cistella, però un ràpid contraatac d'Epi, 2 punts més per al Barcelona. Està el joc en una fase de joc molt ràpida. Lippin, marcat per Nacho Solozabal. És probable que Costa surti en el cas que faci faltes personals Nacho Solozabal. De moment no és així. Barcelona, quan juga el contraatac, desorienta la defensa del Maccabi. Entrada d'Epi. Va la cistella d'Epi i, a més, hi haurà llançament de tir addicional. Està forçant molt bé les penetracions en aquests últims minuts Epi. 10 punts els que ha aconseguit Epi, tornem a veure l'acció repetida. I la falta personal de Magui. Quan hi ha moviments a la banqueta del Maccabi. Concretament sembla que ha demanat un temps mort. Estan conversant els dos àrbitres, Fick de Polònia i Korzek de l'URSS. Aquest és el col·legiat polonès.
no érem tots morts, sinó era un aclariment als components de la taula. Quan Epi es disposa a llançar el tir lliure adicional. Epi, un home molt segur en els llançaments de tir lliures, també ha aconseguit transformar en aquesta oportunitat. 30-31, diferència sempre mínimes. Xavi Crespo, que avui té una difícil actuació en aquest partit, ja que substitueix Jiménez, que recordem es va lesionar contra el Real Madrid. Precisament hi ha hagut una falta personal de Xavi Crespo. És llançament de banda. Barcelona està fent una defensa a l'home molt forta, intentant evitar els llançaments des de fora de la línia de 6-25 dels jugadors del Maccabi. Ara estan fent una defensa d'acoplament sobre Magui, no ha pogut llançar bé Magui en condicions. Epi en el contraatac, Nacho Solozábal, ara ha trobat més dificultats al Barcelona per llançar cistella. Epi sobre Ferran Martínez. La mitja volta de Ferran no ha donat cap resultat positiu. Els dos equips no tenen un índex d'efectivitat molt alt. És molt el que juguen en aquest partit, sobretot el Maccabi, que recordem ja va perdre en aquesta pista en la primera jornada d'aquesta lligueta dels quarts de final de la Copa d'Europa contra el Llemotges. Rebot per Ferran Martínez, però ara el Barcelona ha perdut de forma incomprensible la pilota i aquesta errada ha estat ben aprofitada per Barlow per aconseguir dos punts més. 32-31, continua la gran igualtat en el partit. Xavi Crespo, Solozábal, pilota Wood, ha quedat completament desmarcat Wood i el nord-americà del Barcelona ha aconseguit la seva primera cistella. Ara la diferència torna a ser per al Barcelona. Quan Lippin sempre ha marcat per Solozábal, Epi ha estat a punt de recuperar aquesta pilota, però els àrbitres l'han castigat amb falta personal. Falta personal sobre Sims, que també ha sortit posteriorment a la banqueta. La pilota és pel Maccabi. Pilota que ha recuperat molt bé Epi. I Epi no ha perdonat en aquesta oportunitat. La diferència és ara de 3 punts, 32-35. Un cop més, Epi està demostrant la seva gran categoria de jugador designat com el millor de la dècada per el prestigiós diari L'Equip. Un rebot més per al Barcelona. Epi en Nacho Solozábal. No té oportunitat Solozábal de llançar des de fora de la línia de 6-25. Barcelona en aquests últims minuts de la primera part està aguantant al màxim la possessió de la pilota, buscant i seleccionant un llançament en teoria fàcil. Audi Norris. Està acabant la possessió de pilota per al Barcelona, quan Epi llença des de fora de la línia de 6-25 i un nou triple d'Epi. I el Barcelona, que en aquests moments obté una diferència de 6 punts, 32-38. Màxima diferència per part del Barcelona en aquesta primera part. El Barcelona està controlant de moment molt bé aquest partit, sobretot perquè no pot que... Queden 5 minuts, 38-32, quan sembla que ja tenim connexió amb els nostres enviats especials, Lluís Canut i Jordi Rovirosa. Insistim en els problemes que hem tingut
del so són absolutament aliens a la nostra voluntat i en aquest moment estem oferint els comentaris a través d'un aparell telefònic des del mateix peu de pista asseguts al parquet del pavelló Yaoul El-Ahid, el pavelló de la mà d'Elias. El marcador 40-35, el joc ha acabat momentàniament aturat. Els àrbitres, concretament el polonès, sí, l'àrbitre principal, està consultant amb la mesa de notadors. El Barça guanya de 5 punts quan falten 4 minuts i 3 segons i quan en aquest moment està formant part del seu cinc en pista una de les grans novetats del partit, el júnior Claudi Martínez, que acaba d'entrar fa alguns minuts al terreny de joc substituint Xavi Crespo. El Barça està controlant perfectament aquest partit, un partit que se li presentava francament difícil per culpa de la baixa de l'absència d'Andrés Giménez, lesionat en un turmell diumenge passat en el partit contra el Real Madrid, però de moment el conjunt blaugrana, tot i l'absència de Gímix, està donant la cara, està fent un excel·lent primer temps i guanya de 5 punts, 40-35, davant de l'etern campió israelià i l'actual subcampió d'Europa, el Maccabi de Tel Aviv. Haurà de treure la banda el Barcelona. Ho farà Claudi amb el número 8 servint cap a David Wood, defensat per Barlow. Epi, la gran estrella del partit, llançant bàsquet d'Epi. És el 19è punt de Juan Antonio San Epifanio, que posa el marcador 42-35 favorable a l'equip blaugrana. Falten 3 minuts i 50 segons amb la pilota Daniels. Llançament i bàsquet de Daniels. És la primera cistella de l'alè del Maccabi. Escurçant diferències, l'equip israelià, 42-37, guanya el Barça de 5 quan falten 3 minuts i mig perquè s'arribi a la fi de la primera meitat. David Wood cap a Epi, se'n va de cims, busca el llançament, ho fa desviat, rebot extraordinari per Aldi Norris i falta personal de Kevin Magui. Falta personal de Magui, la tercera. Atenció, que per aquí li poden venir els problemes al Maccabi amb aquesta tercera falta personal de Kevin Magui. Serà substituït, tornarà a la pista una altra vegada Lavon Mercer, bé, de moment, el que s'asseu també a la banqueta. No tan sols ho fa Mercer, ho anava a fer Porlo, però finalment Ted Owens ha decidit amb la tercera falta de Magui que sigui aquest jugador substituït i no pas Ken Barlow, que ja s'anava cap a la banqueta. Està fent una bona feina de desgast sota els taulers Aldi Norris. David Wood entra, llançament de Wood, bàsquet! El primer bàsquet, el segon bàsquet de David Wood, 4 punts, efectivament David Wood. Marcador 44-37, és a dir, 7 punts de diferència favorable del Barcelona, que recupera pilota. Falten 3 minuts perquè s'acabi aquesta primera, excel·lent primera part del Barça, que ve ajudant Norris. Assistella passada, nota el bàsquet. Sensacional Atomic Dog Norris. El 12è punt de Norris, 46-37, màxim avantatge pel Barça de 9 punts. Quan falten 2 minuts i 45 segons perquè s'acabi el partit, atenció, que Claudi Martínez ha tingut una topada enganxada en Lavon Mercer. Ha estat molt valent, no s'ha arronsat el júnior blaugrana quan hi ha hagut una nova falta personal, en aquest cas la segona d'Aldi Norris. El Barça de moment no està gaire carregat de faltes personals, en té dues Wood, dues Crespo, dues Norris i dues Epi. Mentre que el Maccabi, com dèiem, es troba amb tres faltes personals, Kevin Magui, amb dues Barlow, amb una Lipi Loma que ha fallat l'1-1 i amb una falta personal Lavon Mercer. Jugant-se la falta que troba passadís, el tap de Lavon Mercer, Claudi cap a Epi, falta personal de Sim, perdó, de Daniel. La primera falta personal de Daniel, quan tindrà tirs lliures, 1-1, Epi sobre la cistella de Maccabi.
Llançament d'Epi, arrota el llançament, ha tornat a la pista pel Barça. Ferran al lloc de Norris, guanya el Barça de nou, 46 a 37. Màxima diferència favorable al conjunt blaugrana, quan ha controlat la pilota Lippin, servida per Jamshi. Bona defensa, anticipació de Ferran, no se n'ha donat. Sobre el foul que Ferran havia desviat la pilota i Jamshi li controla de nou. Cap a Mercer. Busca l'entrada Mercer, bona ajuda ofensiva d'Epi, que ha recuperat, aviat que passa la falta, aviat que contrarreja el Barça, molt valent sobre falta, falta personal de Jamshi, que ve a forçar la falta personal sobre falta de Toron Jamshi, la gran estrella del Maccabi de Tel Aviv, que acaba de fer la seva primera falta personal. El Barça guanya per 9 punts de diferència, 46 a 37, quan falten 2 minuts i 2 segons per la fi del primer temps. Eren dos tirs lliures per sobre Faval, no només un, per això no havia d'entrar el rebot David Wood. Sobre Faval ha fallat els dos llançaments, problemes pel Barça dels tirs lliures, ha fallat de tres consecutius, aprofitant els dos llançaments. Jamsi buscava un triple, rebot pel Barça, pilota llarga cap a Epi, Wood se sopa el contraatac, arriba Wood, llença i bàsquet! El sisè punt de David Wood i el Barça que guanya 48 a 37. Ara el Manuel que se l'ajuda a 3 i bàsquet. Triple de Daniel. És el cinquè punt de Daniel. 48 a 40 el marcador. Guanya de 8 el Barça. Quan som en els últims 50 segons d'aquesta primera meitat. Wood cap a Claudi. Rep la pilota de pista de cistella. Llença i a falta personal del seu defensor de Daniel. Segona falta personal de Daniel. Haurem d'esperar que ara Epi no perdoni els llançaments de tir lliure en T2. Atenció al canell de Juan Antonio San Epifanio. Ha fallat el primer llançament, Epi, és el quart llançament de tir lliure consecutiu que falla el Barça davant de la desesperació de la banqueta blaugrana. Però converteix el segon tir lliure trencant aquesta mala ratxa per Antonio San Epifanio, que ja suma 20 punts al seu compte particular. Una altra vegada Epi, més superèpi que mai, 49 a 49 a 1 al Barça. Jugant Lippin, canviant cap a Daniel, defensat de moment molt bé per el Junior Toddy. Bona entrada a Jamshi Bàsquet. Bàsquet de Torom Jamshi. Atenció que falten només 17 segons. El Barça intentarà apurar al màxim aquesta darrera possessió de pilota de la primera part. Guanya la 7, 49 a 40, bàsquet en 5 segons, sobre Pava. Contra per Mella, Ferran i bàsquet! Ha valgut el bàsquet entre sobre Pava i Ferran. Amb un cop de palmella Ferran, el Barça anotant l'última cistella de la primera part. Segons que ha començat la segona part d'aquest partit de Copa d'Europa entre el Barça i el Maccabi, guanya el Futbol Club Barcelona 51 a 42 quan Xavi Crespo acaba de fer la primera falta personal d'aquesta segona meitat, que és la seva tercera. En el Barça s'ha produït l'entrada en aquesta segona meitat de Quim Costa en el lloc de Nacho Salafával. Quan veiem ahí sobre Jamshi, llançament de Toron Jamshi, i el primer bàsquet d'aquest segon temps l'acaba de notar Toron Jamshi. 9 punts Jamshi. Ha desviat de fora l'onda el Maccabi, pilota pel Barça, Costa pressionat per Lippin, cap a Wood. Wood per Costa, llançament triple de Crespo, molt desviat, recupera bé el rebot de Wood sobre Epi. No decideix de llançar Epi davant de la presència de Marlow i Norris, que carrega amb falta personal Lavon Mercer. És la segona falta personal de Lavon Mercer. De moment Magui es troba en pista amb tres faltes personals. Ha recuperat el rebot ofensiu a Maccabi. Lippin sobre Jamshi buscant la línia a fons, llançament de Jamshi, bàsquet de Jamshi. I atenció que el Maccabi escurça diferències i es posa 5 punts al Barça, 51 a 46. Crespo per Norris, aquest cap a Costa. Falta la pilota de Quim Costa. Servint cap a Epi, defensat un altre
bàsquet del Barça d'aquesta segona meitat l'acaba de notar David Wood. Marcador 53-46 favorable al conjunt blaugrana. Hem de tornar a insistir amb els molts problemes tècnics que hem tingut al llarg d'aquesta transmissió. Quan ha recuperat aquest rebot Kevin Magui, ha notat un nou bàsquet pel Maccabi del Tel Aviv, és el 12 punt de Kevin Magui. I acaba de fer falta en atac Quim Costa. Moment delicat pel Barcelona. La primera falta de Quim Costa en aquesta acció d'atac. Pilota pel Maccabi, traurà la banda per l'ou. El públic amb aquesta reacció de Maccabi s'ha tornat a escalfar. I anima d'allò més en aquests primers instants de la segona meitat del seu equip. Barlow cap a Jamshi, defensat per Epi, cap a Magui, sota cistella Kevin Magui. Llançament de Magui, basta. 14 punts de Kevin Magui. I el Maccabi que posa només 3 punts al Barça, 53-50. Falten 17 minuts i 23 abans perquè s'acabi el partit. El Barça només guanya 3 punts. Quan havia tingut una diferència de nou al seu favor a la fi dels primers 20 minuts de partit. David Wood, bàsquet de David Wood. Molt bé, David Wood. Autor de les dues cistelles que ha notat el Barça en aquesta segona meitat. 55-50, guanya de 5 al Barça. És Mercer, cau a terra Norris, llença Mercer i el rebot per David Wood. Cap a Costa, aviam si pot treure profit d'aquesta acció al Futbol Club Barcelona. Costa cap a Crespo. Epi, una altra vegada cap a Quim Costa. Epi ha estat el màxim autor, el màxim autor de la primera part amb 20 punts. Ha fet un primer temps esplèndid, Epi, llançament de Norris, que havia estat objecte d'una claríssima falta personal. El contraatac al Maccabi, Jamshi, que no arriba a la pilota. S'ha perdut per la línia de fons aquest contraatac del Maccabi. Falten 16 minuts i 20 segons, el Barça guanya 55-50. En directe a TV3 des de Tel Aviv. Partit de la quarta jornada de la Lliga, la quarta final de la Copa Europa. Norris cap a Costa, veiem aquest triple, no, i rebot per Mercer. No hi ha hagut sort en aquest triple de Quim Costa. És Barlow sobre Lippin, Jamshi, el 1 contra 1 amb Epi. Donovan Jamshi cap a Ken Barlow, hi ha falta personal de Crespo. És la quarta falta personal de Xavi Crespo. Tornarà a sortir a la pista d'aquí a moments el júnior Claudi, que ja havia actuat durant alguns minuts a la primera part. Ara, atenció, que hi ha falta, efectivament, hem pogut veure clarament el cop de colze de Ken Barlow sobre Xavi Crespo abans de treure la banda al Maccabi. És la tercera de Barlow. Es produeix el canvi a les files del Barça. Ha tornat a la pista Claudi Martínez amb el número 8. Substituint Crespo amb 4 faltes personals. 55-50, guanya el Barça, bota la pilota Costa davant de la pressió que li fa Lippin. Ha pogut passar cap a Epi, davant d'ell ara Kevin Magui. Epi cap a Norris, el famer exterior de Norris, el ferro, recupera el rebot. Finalment el Maccabi, Lippin sobre Jamshi. Jamshi a perdó la vertical de la cistella, juga cap a Lippin. Magui des de fora la zona, llançar i anotar. Bàsquet de Kevin Magui, el tercer bàsquet de Kevin Magui en aquesta segona part. El Maccabi no fa mal a 3 punts. 55-52, 3 punts de diferència. Haurà per el Barcelona, Claudi Martínez. Havia pogut recuperar la pilota, però aquesta finalment ha sortit per la línia a banda. Aito ràpidament a la mano Stenford per intentar aturar. Lippin pressionat per Costa, fa servir cap a Barlow. Atenció al llançament de Donald Jamshi, rebut per Claudi. Buscava el llançament exterior Jamshi. Epi, no, pilota per Maccabi, és Jamshi. Jamshi que se'n va, dificultat per controlar la pilota. I David Wood, tot i que
s'ha llançat a terra, no ha pogut evitar el punt a la banda. Bona defensa del Barça. Bona defensa del Barcelona. Hi ha problemes amb el rellotge als 30 segons. Perquè la taula li havia tornat a veure després de perdre el pilot de Jamshi. Una altra vegada als 30 segons el Maccabi. S'ha posat ara a 25. Ràpidament s'havia partit aquesta circumstància des de la banqueta de Barcelona. I tanmateix, el delegat de l'equip Josep Vendrell. Com el responsable de les relacions internacionals, Carles Bagué, ha advertit els col·legiats d'aquesta infracció. Ha tret davant del Maccabi, li pincapa Jamshi. I a falta personal de David Wood sobre Kevin McGee. És la tercera falta personal de David Wood. El Barça guanya de 3, 55 a 52, quan falten 14 minuts i 31 segons perquè s'acabi el partit. Seria importantíssim per les aspiracions del Futbol Club Barcelona aconseguir esgarrapar una victòria de la pista del Maccabi de Tel Aviv. És Barlow i a falta personal ataca quarta de McGee. Quarta falta personal de Kevin McGee. Ara els problemes són per l'acabi amb aquesta quarta falta personal de McGee. Serà substituït McGee. Tornarà a la pista Moti Daniel. Després de la quarta falta personal en una acció d'atac de Kevin McGee, que ha donat un cop al seu marcador, al seu defensor David Wood. Un Wood que està tenint una bona actuació, que ha fet fins ara 12 punts. Ha tret davant del Barça, davant de la pressió. Lippi puja la pilota a Costa. El públic escridassant l'equip blaugrana quan juga en atac. Costa cap a Epi, defensat per Moti Daniel. Epi cap a Norris, Epi de nou, llançament d'Epi, no, Claudi al rebot, la pilota per Barcelona, molt ben lluitada aquesta pilota per part de l'equip blaugrana, és David Wood sobre Costa, li demana la pilota a Norris, juga sobre Wood, llançament de Wood, no, al rebot, una altra vegada per Barcelona, per dues vegades consecutives ha recuperat el rebot en atac en aquesta acció l'equip blaugrana, rep Norris marcat per Merfer, cap a Wood, cau a terra Wood, aquí no s'ha xiulat res, i la pilota es palma a Cavi. S'estan rentant lleugerament les mans els senyors Ziki Gregoriev, els àrbitres del partit, sobretot en la lluita que hi ha sobre el tauler del Maccabi. Daniel sobre Merfer, falta personal de Norris. Falta personal d'Audi Norris, la tercera. El Barça té Crespo amb 4 faltes, Wood i Norris amb 3, com a jugadors més carregats. El Maccabi amb Magui amb 4 faltes i Barlow amb 3. Lippi llançant, curt, Norris que cau a terra, ha rebut una entrada descarada d'un jugador del Maccabi, dona amb Jamshi llançant, i hi ha falta personal de Costa sobre un llançament triple, dona amb Jamshi, amb la qual cosa seran 3 tirs lliures per dona amb Jamshi. Amb el marcador 55 a 52, favorable al Barcelona. Costa comet la seva segona falta personal. I Jamshi, que té 3 tirs lliures sobre la cistella de Barça. Es fa el silenci al pavelló i a Ilela Hood. Jamshi anota el primer llançament, 55 a 53. Atenció al segon llançament de Doram Jamshi, que també converteix. Són 13 els punts que ha notat fins ara Jamshi, que té l'oportunitat d'empatar el partit. Doncs ha fallat Jamshi. Pilota pel Barcelona, és Costa, aviam si pot desempallegar-se una altra vegada al Barça. El marca pilota Norris, però que Barlow ha trepitjat la línia de fons. Barlow ha trepitjat la línia de fons. No
3 davant del conjunt blaugrana. El Barça s'ha quedat clavat amb els 55 punts. Aviam si pot trencar aquesta xifra. I també de Claudio Martínez, el ferro, i rebot per Lippin. Puja la pilota Lippin. Jamsi, curt el seu llançament, el rebot per Norris. Poderós en aquest rebot ofensiu Aldi Norris, qui veig que fa la transició, busca l'entrada, intentava donar l'assistència, hi ha hagut falta personal de Lippin. És la tercera falta personal de Lippin i a canvi el Barça es retira. Claudi entra Solofaba, el Barça jugarà amb dos bases, Solofaba li costa, amb aquest canvi ha fet prop per a Ito García Meneses, Aldi Norris, i ha falta personal de Merfer, i aviam perquè és la tercera falta personal de Llavon Merfer. 55-54 al marcador, el partit ha tornat a igualar-se, podríem dir que ha tornat a començar quan Norris anota el primer llançament de tir lliure. El Barça havia fallat 5 llançaments consecutius de tir lliure en els últims minuts de la primera part, però Norris molt efectiu ha convertit aquests dos llançaments. 14 punts Aldi Norris, 3 d'avantatge pel Barça, 57-54 quan falten 12 minuts i 10 segons. Ara Costa s'encarrega de la vigilància de Jamshi, mentre Kepi ho fa de Daniel i Solofaba de Lippin. Aquí tenim Lavon Merfer, defensat per Norris, i a falta personal de Quim Costa, la tercera. Tercera falta personal de Quim Costa, setena de Barça en aquesta segona meitat, per 6 del Maccabi. Barlow, llançament de Barlow, ara el bàsquet de Barlow, però falta en atac de Jamshi. Falta en atac de Torum Jamshi, la segona, dos punts més per Ken Barlow, 6 fins ara anotat l'Ale Pivot nord-americà del Maccabi de Tel Aviv, 57-56, guanya d'un punt al Barça, pujant la pilota Costa, falta un minut, 11 minuts i 45 segons per la fi del partit. Sensacional David Wood, 14 punts, 59-56, 3 amunt al Barça. Hem pogut veure clarament com fa els moments Wood ha tornat a rebre un cop de Ken Barlow, entrada a Barlow, que ha trobat perfectament el pas a dins, 8è punt de Ken Barlow, 59-58, una altra vegada només un punt d'avantatge pel Barça. Falten ara mateix 11 minuts, Wood rep tota cistella, nota bàsquet. 16 punts, David Wood, qui pot discutir amb aquest jugador cada vegada més acoplat i amb un millor rendiment amb l'equip de Barcelona. Jamshi buscant una mitja volta, llançament de Jamshi, aprofitant-se de la seva major alçada davant de Costa, notant el bàsquet. 61-60, un amunt. Llançament de Barro, queda curt, el rebot molt bé per Aldi Norris, cap a Solofaba. No ha sortit en contraatac al Barça, juga en estàtic Solofaba, guanya d'un punt l'equip blaugrana quan falten 9 minuts i 50 segons. Solofaba cap a Epi, una altra vegada Solofaba, Epi, Norris, moment de pilota en el perímetre, l'equip blaugrana, Epi, llançament d'Epi, no, rebot per Aldi Norris, lluitant amb Lippin i es banda a favor del Barça. Banda a favor del Futbol Club Barcelona quan ha demanat temps mort
l'entrenador del Maccabi de Tel Aviv. De 3 a 62 guanya el Barça un punt, falten 8 minuts, 50 segons, Epi a punt de perdre, fent de la pilota Daniel, lluita molt bé, Guta, sense a terra com si fos Neskens, Guta per fer la pilota i com a mínim ha forçat el fal entre dos. Un autèntic lluitador, un home que es deixa la pell al parquet David Booth i que llençant-se a terra, recordant-nos l'esprit de lluita que ens oferia Johan Neskens quan vestia la samarreta del Barça, ha pogut recuperar aquesta pilota. Saltarà David Booth. Aviam si pot treure profit al Barça d'aquest salt entre David Booth i Lippin, tot l'avantatge respecte a l'alçada és pel jugador del Barça. Llançarà l'aire la pilota Zic. Quan Epi havia rebut una trompada a Daniel, no s'estan de romansos els israelians. Pilota en l'aire, la recupera molt bé Costa, cap a solo Zabal. Li queden 20 segons de possessió en aquesta acció al Barcelona. Epi sota cistella, busca! Perfecta l'assistència de Costa per Epi, que anota els seus dos primers punts en aquesta segona part. 22 punts, Juan Antonio Juan Epifanio. 65 a 62, guanya el Barça, Barro, que troba passadís i anota. El desè punt d'aquest Barro. 65 a 64, el marcador. La pilota Costa, que rep una altra vegada d'Epi. Costa, arranca, passa la fada, Epi, entrada d'Epi, i a falta personal claríssima, tan gran com el mur de les lamentacions, el càrrec de Lavon Merder, i atenció perquè és la quarta falta personal de Lavon Merder. El Maccabi té els seus dos pivots, Merder i Magui. Magui i Merder amb quatre faltes personals. Atenció als tirs lliures per Epi. Converteix el primer llançament Epi. 23 punts quan Antonio San Epifani, el màxim anotador del partit. Tampoc perdona Epi en el segon i el Barça que torna a guanyar de 3. Les diferències en aquesta segona meitat oscil·lant entre els 3 i només un punt, sempre favorables al Barça. Merder, falta, no val el bàsquet. Els àrbitres havien xiulat abans. No pot valer mai a la vida aquest bàsquet. És falta personal de Ferran, però clarament hem pogut escoltar el xiulet molts moments abans, uns instants abans. Doncs finalment Zic l'ha donat com a bo. Increïble. Finalment Zic ha donat com a bo un bàsquet que no ho era mai a la vida. I Merter ara disposa d'un llançament de tir lliure i addicional. Caiguda, que empat el partit a 67. Els àrbitres, que se'n permeti dir-ho, han escombrat escaladament cap a casa amb aquesta decisió. Empat a 67. Ara no la falta personal del Maccabi. Ha estat de Jamsi, la tercera. El Maccabi s'està carregant perillosament de faltes personals. Seran tirs lliures només un per Nacho Solofava. Quan ha tornat a la pista Norris, substituint David Booth. Solofava ha notat el primer llançament, com entraven com dos autèntics míssils al rebot Norris i Merfer. És el sisè punt del capità blaugrana Nacho Solofava, el que torna a donar avantatge al marcador al seu equip, 68 a 67. Quan falten 7 minuts i 19 segons
per la fi del partit. Un partit d'import, gol a favor del Carota també, el segon llançament, 7 punts Nacho Salfaro, el 69-67, 2-1 al Barça. Lluitant de valent el conjunt blaugrana per endur-se la victòria de Tel Aviv, amb Jamsi llançant de 3, el ferro i el rebut per Norris. Ha passat el pal. Tota la pilota Nacho Salfaro, el jugarà estàtic al Barça. 2-1 l'equip blaugrana, 69-67, costa cap a Norris, costa per Salfaro, aviam aquest triple, no fa molt bé cap a Norris i s'ho vol, la deixa. Com si hagués llançat amb un guant de fer de Norris. Aquesta cistella, 16 punt de Norris i el Barça que se'n va a 4 al marcador. Merfer, no, rebot per Norris, aviam si el Barça pot treure profit d'aquest contraatac Salfaro. Entrada Salfaro, no hi ha bàsquet, però sí, hi ha falta personal del Maccabi de Tel Aviv, de Merfer. És la cinquena de Lavon Merfer. Primer jugador que deixa la pista per 5 faltes personals, Lavon Merfer. Quan falten 6 minuts i 24 segons perquè s'acabi el partit, torna a la pista Magui, recordem-ho, amb 4 faltes personals i se la fa el té 2 tirs lliures. Transforma el primer. 71-67, 5-1 al Barça. I amb un segon llançament que encara li resta efectuar Nacho Salafava, que no converteix, i és fora la banda pel Maccabi. Havia lluitat molt valentment Ferran, però la pilota finalment ha sortit desviada pel propi Ferran, fora la banda favorable al Maccabi. 5 de diferència a favor del Barça. És Mati Daniel, cap a Barlow. Kevin Magui defensat per Aldi Norris. Llançament de Kevin Magui des de fora de la zona. Magui anota el seu 18è punt, posant el marcador 79-69, favorable encara l'equip blaugrana. Amb Pepi sobre Solotava. Atenció a Linorris, li queda curt el llançament, se'n dona pilota Daniel. I molt bé, molt bé, molt bé el pista Costa Ribón. Per darrere va fiar la pilota quan Daniel ja es disposava a saltar per deixar la safata. Que bé ha estat el pis per costa en aquesta acció defensiva. Falta personal de Solotava. Ha desplaçat amb pes amb el cos Lippin. És però la primera falta personal del capità del Barcelona. Seran tirs lliures 1 més 1 per Lippin. Falten 5 minuts i 47 segons. Lippin que falla, rebot per Ferran. Aviam si el Barça es pot distanciar de 5 o fins i tot de 6 si hi hagués una jugada a 3 punts. Norris a ganxo, la pilota que no vol entrar, rebot per Kevin Magui. Lippin buscant una transició ràpida. Falta personal de Solofaga en la segona. No ha valgut aquest bàsquet. Aquest sí que ja no pot valer mai a la vida. Lippin que torna a tenir tirs lliures, serà un només 1. Atenció a aquell llançament de Lippin, fa pocs moments ha fallat precisament el tir lliure només 1. Torna a fallar i una altra vegada el rebot Ferran. Li hauran de regalar alguna cosa als pròxims negocis de Lippin. Ferran, bàsquet de Ferran, bàsquet de Ferran. S'ha aprofitat molt bé Ferran. Camagui es troba amb 4 faltes personals i que no pot forçar la màquina en defensa. 74-69. Daniel! Ha fallat, torna a llançar, toca Ferran i roba per Norris. Molt bé en defensa el Barcelona en aquests últims moments, en aquestes últimes accions. Manant el marcador amb un avantatge de 5 punts d'equip blaugrana. Pilota controlada per Solfaro. Li queden encara 11 segons de possessió de Barcelona. Llançament triple a Solafaro. Ferran que desvia i finalment s'endú la pilota a Lippin. Llàstima perquè aquest triple podia haver estat importantíssim. Barlow. Llançament exterior a Barlow. No! El rebot en lluita Costa. També Magui.
i finalment s'endú la pilota sobre fútbol com si fos un mig melé del rugby enmig del daroll que hi havia perquè Costa, hi ha falta personal de Daniel quan Ted Owens, l'entrenador del Maccabi de Tel Aviv, semblava que anava a demanar minuts abans mort, no ho ha fet finalment. Ha estat la tercera falta personal de Daniel. Es retira Ferran, ha tornat put. Ha estat molt bé Ferran en aquests minuts que ha estat en pista en aquesta segona meitat. Costa només un, perdó, en els dos llançaments de tir lliure ha fallat el primer llançament. Guanya el Barça 74-69. Segon tir lliure per Costa. Falla, Bot, que no pot fer-se molt rebot i pilota per Lippin. Ha de aprofitar una bona oportunitat l'equip blaugrana. Lippin cap a Magui, Jamsi li demana la pilota al pal baix. Atenció, dona amb Jamsi. Quina sort ara que ha tingut el Barcelona, perquè aquell llançament de Jamsi ha sortit plorant del cèrcol. Ha sigut falta personal la quarta de Costa. Quarta falta personal de Quim Costa i dos tirs lliures per Donam Jamshi. Ha convertit el primer llançament Jamshi. És el seu setzè punt. I ara el 17è. Recordem de Barlow, la quarta. Dèiem que hem de recordar que en les dues últimes temporades les visites del Barça a la pista del Maccabi han acabat amb resultats molt ajustats de només un punt. Fa dos anys va guanyar el Maccabi d'un punt, 108-107, i la temporada passada va guanyar el Barcelona també d'un punt, 82-83. Epi, de moment no perdona els tirs lliures, 75-71, guanya el Barça. Falten 3 minuts 57 segons. Aquest rellotge que sembla que va lentíssim. No s'acaben mai els segons. Llançament d'Epi, ha fallat el segon tir lliure d'Epi. La pilota pel Maccabi, 4-1 al Barça. Daniel, Epi, molt bé Epi. Ha recuperat en defensa, havia rebut. Un cop també a la cara a Epi, però ha robat perfectament aquesta pilota en defensa. Falten 3 minuts 40 segons, votant la pilota a Costa. Marcat per Jamshi, que passa la Fabal. Ara Daniel, no pot evitar el fort la banda Daniel. Li queda la tensió, només 13 segons de posició de pilota a Barcelona en aquesta jugada. D'atac, haurà de buscar una solució ràpida. El seu sistema ofensiu al conjunt blaugrana. Ara són 8 els segons. Epi, cap a Costa, aviam, triple Quimet, aviam, no, sí! Triple, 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 triple! Triple d'en Quimet! 78-71, el Barça se'n va de 7 al marcador. Atenció que el Maccabi haurà de jugar a corre cuites. Falten 3 minuts i 5 segons. Daniel recupera pilota en defensa el Barça. Ha recuperat pilota en defensa el Barcelona. S'ha de jugar amb tranquil·litat, intentant mantenir al màxim el control de la pilota, perquè el darrer triple de Costa ha estat providencial, donant-li un avantatge de 7 punts al marcador de l'equip blaugrana. 78-71, quan queden 2 minuts i 40 segons per la fi del partit. Se la fa la llançant Busca! Busca de sol Fabal i el Barça que se'n va una altra vegada al nord. Que ara sí, insistim, haurà de jugar a corre cuites perquè el rellotge passa en contra dels seus interessos. I ja ho veuen, ja ho veuen. El bàsquet de 3 punts de Donald Jamshi. Volta, ahí está Audinor.
tot de palmell que li dona un altre bàsquet al Futbol Club Barcelona. 82-74. Falta un minut i mig, Sims ha prorrogat la pista, llença, falla, el rebot al Barcelona i ara sí, que això ho té encarregat el Barça. Comencen a caure rotllanes de paper als límits de la pista. Haurem d'esperar que cap d'elles caiguin sobre nosaltres per poder continuar amb normalitat la narració del joc. Ha perdut la pilota el Barcelona, he vist que ja una possible falta personal. Falta un minut i 10 segons. Daniel s'ha de jugar el triple. Falla, juga l'esperada del Maccabi. Pilota per Norris. Norris aguanta la pilota amb una mà, la deixa cap a Costa. Últim minut i ara sí que ho puc dir. El Barça té el partit guanyat a Tel Aviv i pot donar un pas de gegant en aquesta Copa d'Europa. No tan sols per les seves aspiracions, sinó perquè a més pot deixar fora de combat un dels rivals més perillosos, com és el Maccabi de Tel Aviv. Cau una taronja al parquet. Hem pogut veure com a la zona defensiva del Barcelona ha caigut una taronja. Hi ha una falta personal per part del Maccabi, ha estat de Sims la primera. Falten només 41 segons, pilota per Barcelona. Hi ha avantatge de 8 punts per l'equip blaugrana, quan ara ha perdut la pilota del Barcelona, llença a terra. Epi, i és banda a favor del Barça. Banda a favor del Barça. Queden 34 segons. El Barça, que té el partit guanyat, 82-74, i que sumarà la seva tercera victòria de 4 partits en aquesta lliga de quarta final de la Copa Europa. Llançament d'Epi, al ferro, rebot per Magui. Últims 20 segons. Puja la pilota Daniel, defensat per Costa, llançament de Daniel. No, s'estorben el rebot, llàstima. Epi no resistirà pilota pel Maccabi quan falten 14 segons. Servirà la banda l'equip del Maccabi. Llançament de l'esperat de Sims al ferro, rebot perdut, falta personal i és la cinquena de Magui. Magui deixa la pista. Se la fa la torna Norris i l'esmaixada. Està en la traca final aquesta esmaixada. Norris acaba el partit. Aviam, aviam. Si es dona per bona aquella...